a l'últim espectacle de la companyia, Croma, una història dibuixada, utilitzem la tècnica de la màscara. Bé, no exactament. Juguem amb la tècnica d'una manera una miqueta especial. Veureu, necessitem mig full i dibuixar uns ullets. Uau, que bonic, Joana. Uns ullets. Sí, estic explicant com es fa una màscara. Espera tu. Ara que ja tenim el material necessari, podem passar al següent joc. Bé, no podem expressar molt amb els ulls, per això farem servir el cos i la veu. És important, amb el treball de màscara, pensar com es maneja el nostre personatge, com camina, com balla, com saluda. Podem veure com crear personatges amb el cos als vídeos anteriors. Glòria, investiguem una miqueta més abans de començar amb la improvisació. La tècnica de la màscara ens permet crear molts personatges amb pocs elements.